Bona nit i benvinguts al Hat-Trick Barça. Cap de setmana tràgic. El Barça va tenir molts problemes per arribar a Pamplona a temps. Xavi, el més tràgic d'aquest cap de setmana és que milers i milers de persones no han comprat el meu DVD del Hat-Trick al Göteborg, que donaven gratis al diari de Benicarló. Van preferir comprar el DVD del 5-0. No ho entenc. Realment sorprenent, sí. Però parlem de l'odissea que va passar al Barça per arribar a Pamplona. Al Hat-Trick tenim imatges en exclusiva que expliquen per què el Barça ho ha fet tard. Peter, me avorro. Nois, bones notícies. M'acaben de trucar d'AENA. Diuen que obren l'espai aeri i que podrem volar. Va, nois, Vinga. agafeu les maletes i cap a l'aeroport, vinga! Va, vinga. Mister, a la ràdio diuen que l'espai aeri estarà tancat fins les 7. Toca agafar tren! Què, tren? Sí. La federació? Que estrany, té la mateixa veu que el senyor d'AENA. Sí, es que por teléfono todas las voces se parecen. Yo llamo de parte de la federación para preguntarles si les iría bien jugar mañana a las 5. Demà a les 5. D'acord. Estos del Barça son tan tontos que se lo creen todo. Oye, Peter, pero tú eres de la federación, ¿no? Eso que sí. O no? Era la federació. Juguem demà a les 5. Molt bé, doncs ja heu sentit. Tots cap a casa i demà aquí, tots a les 8. Vinga, va. Hòstia. Sí, a les 14 hores. D'acord. ¿Pero qué dice? ¿No llegamos? No, era la meva dona, que a quina hora vaig a dinar. Home, no us pensàveu que... Anem. Joder. Sí, la federació? Avui a les 8. Però escolti, si m'acaben de dir demà a les 5, que vostès no m'han trucat. Escolta. Què diuen? Que si no hi anem perdem els 3 punts. Mister, ¿y ahora qué hacemos? Correm! Nois, maletes! Vinga, tira! Tira, Pep, hòstia, tira! Quin desastre! El millor equip del món obligat a viatjar en tren i en autobús, com un vulgar equip de segona, o l'Espanyol. Recordo que a la meva època viatjàvem molt amb autocar i ens ho passàvem d'allò més bé. Li cantàvem allò al conductor. Senyor conductor, una curva. Sí, Pichi, gràcies. Havia de ser apassionant. Pichi! Al Hat-Trick també tenim les imatges en exclusiva d'aquest viatge infernal. Mister, esta estación es igualita que las otras. Què dius, home, si estem a Saragossa? Va, cap a l'autobús, Doncs vinga! el cartell hi diu que la tallut. Merda! Ens han passat d'estació! Vinga, va, hem d'arribar a Pamplona com sigui! Corre! Som-hi! Va! Ja hi som! Mister, acá por la estación de Pamplona, no Osasuna, nos hemos vuelto a equivocar. I l'estació és igual que les altres dues. Quin poc pressupost d'aquest programa. Vinga, ara només cal trobar l'estadi. Un últim esforç. Vinga! Va! Som-hi! Va! Som-hi! Estoy tan cansado que hoy solo voy a poder marcar 2 goles, ¿eh?